dia avui estem aquí un altre cop més a la Fira de l'Eix Comercial de Sagrada Família, de Passeig Sant Joan. Ja hem acabat de muntar l'estand, estem esperant ja que la gent comenci a venir amb el nostre pintacares, els globus. Ara tenim com a novetat un fotocall on et pots fer una foto i ens pots etiquetar a les xarxes socials. I bueno, esperem que vingueu tots els veïns del barri, us estem esperant, amb moltes sorpreses i sobretot el sorteig d'un àpat per 2 persones al restaurant Art i Tapes del barri de Sagrada Família. Pots agafar una disfressa, disfressar-te, fer una foto i després compartir-la a les xarxes socials.